Doncs ja estem gravant amb la càmera de pujar a internet directament. Tenim, com deia l'altra càmera, els 3 primers llibres de l'editorial Maroa. Jo us el presento perquè l'altra vegada es va fer la gravació però no hi havia so. I un bon amic, Joan Velasco, em va enviar la nota de no té so. De fet ja ho sabia, però no sabia per què no tenia so. M'explico, Doncs bé, aquí tenim els 3 primers llibres. Espero que es vegi bé. No controlo encara els espais aquí. Fairuza, Haikus i Tanques. Fairuza, Haikus i Tanques. Haikus i Tanques. Cançons de Leonard Cohen. Cançons de Leonard Cohen en català, vistes per un servidor. Portada i contraportada. Ensenyarem aquí també. Portada, contraportada. Si us veu. Perdoneu. I aquest altre que són acròsticos. 200 acròsticos. Exceomo, 200 acròsticos. Ensenyem a l'altra càmera. 200 acròsticos. Són els 3 llibres que sortiran, bueno, de fet ja han sortit. Us ho torno a ensenyar. Trío de ases imprescindible para el amante de la buena poesía y de la poesía que golpea el corazón y el hígado. Fairuza, és la primera. Leonard Cohen, 60 cançons en català que no s'havia fet mai. I ens queda els acròstics. També els presentarem allà, a l'altra càmera. Començarem presentant, el mes d'octubre presentarem els poemes de Leonard Cohen en català a la Sala Oldman. Serà cap a mitjans finals d'octubre, perquè Leonard Cohen ha de venir a recollir el Premi de Literatura Príncep d'Astúries. L'he convidat a la presentació, no sé si vindrà tant ell com el seu mànager. La intenció és bona. Doncs aquí teniu els 3 primers llibres de l'editorial Maroa. I esperem comptar amb tots vosaltres per donar a conèixer les publicacions. Alhora que us encoratgem a posar-vos en contacte amb nosaltres, ens coneixeu. El POCAT. Hi ha hagut canvis, però ara ho endeguem de l'altra vegada i tenim fet aquesta editorial que ha començat. I esperem comptar amb vosaltres, tant a les presentacions com si voleu publicar, perquè ens poseu en contacte amb vosaltres. Via internet, via el YouTube, el Facebook. Em digueu de l'Escala, en coneixeu alguns, vosaltres no. Moltes gràcies, Joan Velasco, per avisar-me que no tenia so. Joan, no ho oblido, ja saps què vull dir. Bé, moltes gràcies a tots i a vosaltres també. Com fa la meva mare, petons, que la pau us acompanyi sempre i feu bondat, feu molta bondat. Gràcies.